Bon dia, els nens i nenes de quart de la classe dels cavalls us recitarem el poema titulat Nadal a l'estiu, de Joan Vilardell. Esperem que us agradi. Si Nadal fos a l'estiu, jo no sé com ho faríem. No hi hauria neu enlloc i els torrons es desfarien. Els pastors amb banyador a la cova anirien i el nen Jesús amb amor un gelat li portarien. Què farien els tres reis abrigats amb tantes capes? Els tallarien els cabells i potser també les barbes. Els posarien bermudes i camises de colors, al cap un barret de palla i unes ulleres de sol. Fins i tot els pastorets a la platja anirien i els dimonis amb tanta aigua al foc es apagaria. Bon Nadal! Molt bé, us presentarem el poema Nadal Màgic de Montse
ocells i bordes.